Anem a repassar el càlcul del valor de les resistències segons el codi de colors. Aquesta és una resistència com les que utilitzem a classe. Aquesta és la primera banda, segona banda i tercera banda. I la tolerància, recordeu que sempre està una miqueta més separada. També recordeu que la col·locam sempre en la tolerància a la dreta. Ja per repassar, aquest i aquest són els dos símbols que apareixen a la resistència a un circuit. Anem a començar. Aquesta és la taula del codi de colors, segons primera banda, segona banda, tercera banda o la banda multiplicadora i després aquí tenim la tolerància. Primera banda, segona banda, tercera banda i la tolerància. Molt bé. Anem a veure com ho fèiem. Recordeu, la primera banda seria una verda, per tant, aquí col·locam color verd, és un 5, col·locam un 5, segona banda és blanca, per tant, blanc i tenim un 9, la tercera banda és marró o cafè, i és el multiplicador. El cafè és un 1, per tant afegim un 0, multiplicant per 10. I després tenim una tolerància dorada. Dorada és un 5%. Un 5%. Aleshores, fixeu-vos, el valor del tèster aquí no mos hi ficarem. El valor nominal és 590. La tolerància, com que és un 5%, hem de calcular 5% de 590. 5% de 590, que recordeu seria el 10% és el 59, això és el 10%, dividim entre 2 és el 5%, per tant tenim un 27,5. Molt bé, aleshores, valor màxim 590 més 27,5 i valor mínim 590 menys 27,5. Aquest seria el valor màxim que pot tenir la meva resistència i aquest seria el valor mínim que pot tenir aquesta resistència. Recordeu, què vol dir això? Que quan se fabrica una resistència és impossible fabricar-la del valor exacte. És impossible fabricar una de 590,0. Aleshores, tinc un marge d'error. I en aquest cas és un marge del 5% per amunt i un 5% per avall, que és el que nosaltres hem calculat. I què passaria? Que el meu valor del tèster hauria d'estar aquí, el valor que me dona el tèster hauria d'estar entre aquests dos valors. El valor de la meva resistència ha d'estar entre 562,5 i 617,5. Per tant, el valor real del tèster me podria sortir qualsevol valor entre aquests dos. Per exemple, me podria sortir 600 ohms. Estaria perfecte. Una altra, 610, també estaria ben fabricada. 550 també estaria ben fabricada. Qualsevol valor que me donés el tèster entre aquests dos, aleshores aquesta resistència no tindria cap problema, estaria ben fabricada. Anem a fer un altre exemple. Anem a veure ara aquesta altra resistència d'aquí. La primera línia és groga, per tant aquí posem groc, després tindríem un violeta i després tornaríem a tenir un marró. Amb un daurat, per tant, un 5%. Aleshores, groc és un 4, violeta és un 7 i marró és un 1 multiplicant per 10, per tant afegim un 0. Per tant, valor nominal 400
70 ohms. Molt bé. Aleshores, ara anem a calcular la tolerància. Molt bé. Aleshores, la meva tolerància seria un 5% de 470. Per tant, seria un 47 entre 2. Un 47 entre 2 me dona un 23,5. Què vol dir? Que la meva resistència, el valor màxim, és aquest d'aquí, 470 més 23,5. Aleshores, el valor màxim seria 493,5 ohms. I després ara tenim que calcular, hem de calcular els 470 menys 23,5. I aquest valor me dona un 446,5. Per tant, qualsevol valor que me doni real en el tèster d'aquesta resistència entre aquests dos valors estaria ben fabricada. Per exemple, si me donés 450 ohms. Molt bé. Fixeu-vos que us he canviat aquí la taula perquè vegeu una altra taula diferent i anem a fer el càlcul d'aquesta. Vale. Tinc blau, vermell i verd. I també una tolerància del 5% perquè torna a ser color O. Molt bé. Vull dir, el dorat aquest no en tenim cap, no sé quina diferència entre dorat i O, però totes les tenim nosaltres de O o de plata. Molt bé. Aleshores, agafam, anem a borrar això i anem a fer el càlcul. Blau, un 6, vermell, un 2, verd, fixeu-vos que primera i segona banda és un 5, per tant, afegesc 5 zeros. 1, 2, 3, 4 i 5. Per tant, el valor nominal seria 62, 1, 2, 3, 4 i 5 zeros. Per tant, 6.200.000 ohms. Molt bé? Anem a calcular el 5% de 6.200.000 ohms. Que recordeu, és llevar-li un 0, això seria el 10%, i dividir entre 2. Per tant, tenim aquest valor. Molt bé, aquest 310.000. Valor màxim, doncs 6.200.000 més 310.000. 6.200.000 més 310.000. Això me dona un valor de 6.510.000 ohms màxim. Mínim, doncs l'únic que he de fer és, en lloc de sumar-li, restar-li aquest valor. 5.890.000 ohms. Clar, el marge és molt més gros perquè el 5% d'aquesta quantitat tan grossa és més grossa. Per tant, qualsevol valor del tèster entre aquests dos valors estaria molt ben feta la resistència. No estaria espanyada, no estaria mal fabricada. En aquest cas, doncs, amb uns 6 milions estaria bé. Si me dones, per exemple, 6 milions. Seria un valor correcte per a aquesta resistència, un valor real, mesurada en el tèster. Espero que ho hagueu recordat i que vos serveixi aquest vídeo.